Més la castanyada, nosaltres més de la castanyada. Però clar, ara mateix està canviant tot i ja s'està celebrant una mica més Halloween. Castanyada, tradicional. La castanyada. Castanyada, anti-Halloween completament. Les dues coses, més o menys. 50-50. Ah, la castanyada, normalment. Pues menjant castanyes i moniatos. Dos torrant quatre castanyes i uns quants moniatos al forn. Pues nosaltres sopem amb tota la família i fotem una castanyada i una de moniatos. I després el vi dolç i a riure, ja està. Així és que lo de sempre, el que hi ha aquí. Pues amb moniatos, amb castanyes, amb panellets. Bueno, menjant castanyes i juntant-nos la família. Bueno, a Halloween surto disfressat i la castanyada, pues castanyes i tot això. Me parece bien, tampoco es una de disfraces, está bien para salir y divertirte, aunque la castañada es ya de aquí y me parece, bueno, preferiblemente la castañada, pero Halloween también me parece bien. Pues de una cosa y la otra, pues que la castañada se está perdiendo y el Halloween está ganando. ¿Qué vol dir? Que cada vegada la juventud farà més Halloween, perquè li agrada això de fer coses d'aquestes, no? D'aquestes estrangeres, perquè això ve tot de l'estranger, però bueno. I el nostre, que és la castanya, s'està perdent. Bueno, pels nens és divertit. És una costum estrangera, però vaja, tot el que sigui fer festa, suposo que està bé. A mi no m'agrada gens ni mica, perquè és americà i estem a Catalunya. Doncs una pèrdua d'arrels i de tradicions d'aquí, i d'identitat. Sí, jo crec que sí, perquè els nens ja només parlen de Halloween. Ja no parlen de castanyada. Pues potser sí, perquè la gent ara, el jovent, li agrada més el Halloween perquè es disfressa i tot això, però a mi no m'agrada. Home, jo suposo que els comerciants de castanyes no ho permetran. Bueno, fa pena, però hi ha moltes coses que canvien i s'ha d'anar amb el temps. Vull dir que si canvien, doncs canvien, no passa res. Jo, mentre visqui, celebraré la castanyada. Jo i la meva família. Perder, mal. Realmente mal, perquè és d'aquí. Y prefiero las cosas de aquí, aunque Halloween, ya te he dicho, me gusta bastante también. La americana está de moda.